En portat el paraigües este matí. Ha plogut encara que no amb massa intensitat. Així ho veiem en imatges que ens envien els nostres espectadors, en les quals els núvols i la pluja han sigut els protagonistes d'esta matinada de dimecres, 28 de setembre. Mateixa sintonia en la ciutat de València. Precipitacions dèbils les d'este matí, però temperatures que s'han mantingut sense canvis importants. Hem despertat amb uns 20 graus, que no pujaran significativament al llarg de la jornada. Com a màxim, pujarem fins als 24 a migdia. De cara a la nit segueix l'ambient agradable i la pluja, que encara que no agrada a molts, s'agraeix en el nostre camp. Els termòmetres marcaran uns 22 graus sobre les 10 de la nit, amb lleus brises del noroest que faran disminuir la sensació tèrmica. Per a demà, la província de València registrarà cel nuvolós, amb precipitacions que podran ser localment fortes en els litorals i fins i tot ocasionalment acompanyades de tempesta. En general, hi haurà un xicotet descens de les temperatures, d'uns 2 o 3 graus, canvis sense ninguna importància significativa. Concretament, a la ciutat de València seguirem amb eixes pluges que podrien ser de certa intensitat des del matí fins a la vesprada. Ja de cara a la nit el cel començarà a clarejar. Les temperatures es mantindran pràcticament igual que avui, sense canvis alarmants. Ja no és la calor a la que estàvem acostumats. Per a la resta de la setmana hi haurà variacions. Afortunadament disfrutarem de dies assolejats per al cap de setmana, sense cap precipitació aparent per a divendres i dissabte. Això sí, diumenge, nit i dilluns podria tornar a ploure. Així mateix tornen a pujar les temperatures, especialment el dissabte, jornada en la qual s'esperen 29 graus de màxima. A les 7:56 veurem demà els primers raigs de llum solar. Com és habitual en esta època de l'any, ens anirem quedant sense sol. Este caurà a les 10:46 de la vesprada. En l'horatge de Canal 7 Televalència, avui també hem volgut repassar el dia a dia de les tortuguetes nascudes en la incubadora de l'Oceanogràfic de València. En total, 51 animalets que rebran les cures veterinàries corresponents en l'arca del mar de l'Oceanogràfic, el nostre aquari i el més gran d'Europa. I abans de dir adeu, recordar que s'acosta el Dia de l'Amor Valencià, Sant Dionís. L'Ajuntament de València ja ha llançat la campanya corresponent i enguany la Piuleta i el Tronaor, dos dels elements de la mocaora del 9 d'octubre, il·lustren totes les variants dels besos que es donen els enamorats. Els deixem amb aquestes simpàtiques imatges i que la pluja d'estos dies no apague la flama de l'amor. Fins demà!